Tenia una sessió preparada per aquesta setmana, però ahir, com sempre, no? Que s'ho convoques, la sessió presencial, bueno, algú vol que ho encarem cap a una banda, cap a una altra i tal, i tothom tenia alguna qüestió com a emocional per solventar. I aleshores el que vaig fer va ser adaptar la sessió per tot allò que cadascú de nosaltres ens vingui de gust intentar com d'alguna manera solventar. Havia una persona que se sentia molt trista perquè havia d'abandonar una casa, se li havia acabat el contracte que feia molts anys i s'ho havia passat molt bé i tenia tot muntat, el seu entorn i tot pel lloc on vivia, i això li creava un buit, una ausència i s'entristia, que és un dels seus patrons i tal. L'altra persona, no sé què, bueno. Total, que el que farem avui serà recolzar tota la sessió en base del que inspirem i del que exhalem. Quan nosaltres inspirem, cosa que ja sabem, ens estem omplint. I d'alguna manera de què ens volem omplir. En el cas d'aquesta noia que estava trista, suposo que el seu propòsit era sentir-se una mica més alegre, una mica més feliç. I aleshores, quan cada vegada que nosaltres inspirem, sigui el que estiguem respirant, sigui des de la consciència respiratòria o per ajudar-nos a muntar alguna postura, tenir en compte des d'un principi que cada vegada que inspirem som capaços d'omplir-nos no només d'aire, d'oxigen i de prana, sinó que d'alguna manera recordem que nosaltres tenim el dret natural de construir-nos de la manera que ens faci falta. I per tant, cada inspiració, en el cas que jo em senti molt trist, cada inspiració d'alguna manera estic com proclamant aquella felicitat, aquella alegria que sembla que se m'esmuny entremig dels dits. I cada vegada que exhalo, físicament ja estic extraient alguna cosa, aire de mi, en cada exhalació. I per tant també és l'oportunitat que tinc, des del meu propòsit, des d'allò que decreto, per expulsar, perquè sé que m'està limitant, que m'està condicionant i d'alguna manera està desharmonitzant el meu dia a dia. Repeteixo, sigui independent de l'exercici que fem. De totes maneres, tenir en compte que des de la predisposició, des dels exercicis respiratoris, això ho haurem de tenir molt present. Però quan vingui tot el tema físic, d'alguna manera ens n'haurem d'oblidar per poder estar més concentrat en el devenir de hatha, no? de tota la pràctica física dintre de la sessió, per procurar estar centrats en el cos, perquè el cos ens dol de seguida. Si jo em passo amb una rotació pot ser, ostres, no? Em quedi clavat o que després m'emporti molèsties, i per tant, per evitar-ho, estiguem concentrats amb el nostre cos físic, perquè des d'un començament haurem fet aquest link on amb cada inspiració és la capacitat que tenim d'apropar-nos, d'aduanyar-nos de nosaltres mateixos i de nodrir-nos d'allò que cadascú de nosaltres sabem que d'alguna manera anhelem, desitgem, i una manera de procurar-ho és a través de la inspiració. I cada vegada que exhalem, exhalem extraient tot allò que ens remou i que d'alguna manera ens dol i és causa també a vegades de sofriment. I dit això, si us sembla bé, comencem com sempre amb l'Anna i ho farem també des de la predisponibilitat que sempre fem. Hola. I per tant, recordem tota la sèrie per estirar-nos convenientment. No cal que ho repeteixi, perquè això d'aquí, i si hi ha algun dubte, fem-ho saber i
i ho guio. Quan hem disposat bé la postura de Savasana, estirats panxa en l'aire, tancant els ulls, connectem amb la columna, sentim que estem deixant anar tensions i resistència i que tot plegat finalment produeix una sensació de pes corporal, que és l'objecte de contemplació de la nostra mirada i, per tant, és el motiu de concentració i d'aquietament mental. Aquietament físic, relaxació, distensió, deixar anar resistència. Aquietament mental, silenci intern. Sabem que el nostre fet quotidià és com un tren en marxa i que difícilment podrem parar de cop. I per tant, haig de sentir que és a través de la mirada interna, de les sensacions que neixen del cos, de quan procurem anar-nos silenciant, quan a poc la inèrcia de la quotidianitat va frenant-se, enlentint i finalment parant. En aquest temps de frenada, d'aquietament, el soroll mental, el diàleg intern, podria ser que volgués seguir sent protagonista. Ve un altre pensament, torno a exercir l'atenció cap a la columna, cap al pes corporal, i així tantes vegades com ens calgui, fins a obtenir un grau d'aquietament, de serenor, de pau mental. Cos, pes físic, atenció silenciosa. Sabem que podem reforçar la nostra atenció aquietant, observant també la nostra respiració. Primerament, el camí de l'aire. Sentir que a cada inspiració adoptem aire a través de les fosses nasals. Immediatament aquest aire és distribuït via pulmonar i finalment torna a ser expulsat a través dels narius. Observem el camí de l'aire i seguim sense intervenir.
mantenint aquesta atenció de cada inspiració, de cada exhalació, puc començar a afegir-hi els contrasts naturals de la respiració. Un primer contrast mecànic. Inspirant, la caixa toràcica es dilata. Exhalant, es contrau. Observo sense intervenir. Un contrast textural. Inspirant, l'aire es presenta més fresc, més sec, que quan exhalem, que es mostra més càlid i més humit. Observo aquest contrast de textura i segueixo sense intervenir. Un contrast sensorial. Inspirant, em fa l'efecte que em torno més lleuger, més volàtil. Exhalant, més concret, més pesant. Observo aquest contrast de sensació i segueixo sense intervenir. Ha arribat el món, ha arribat el moment de proclamar, de decretar quin objectiu tinc per aquesta sessió. Què és allò que vull en la meva vida? Què és allò que vull eliminar de la meva vida? Quin és el meu anhel? Què és allò que ho impedeix? Sigui com sigui la nostra respiració ara, inspirant sento que ja assoleixo el meu propòsit, el meu intent. I amb cada exhalació sento que puc expulsar, eliminar de la meva vida l'entrebanc, l'inconvenient, allò que residualment impedeix poder experimentar el que cada inspiració m'aporta. Farem un parell d'inspiracions més amples, més plenes, que renovin continguts, que m'apropin de nou al cos físic, que començarà a moure, sabem, d'una manera lenta, ordenada i conscient.
Concloem, doncs, aquest primer apartat de predisponibilitat a través d'aquest moviment conscient de peus, mans, dits, canells, turmells, flexionant, estirant extremitats, desmandrejant-nos, permetent sospirs, badalls, i finalment obrim els ulls, ens resituem aquesta sala, aquest instant. I quan vulguem, lentament lateralitzant-nos, amb l'ajut dels braços, ens incorporarem per seure en una posició còmoda de meditació. Encendré el llum d'aquí dalt perquè si no la gravació quedarà molt fosca. Aviam si ho sé fer. Sí, millor. Aleshores, seguem en una posició còmoda de meditació, com jo a sobre dels talons, com l'Anna amb les cames creuades. Sabem els diferents nivells de cames creuades, que cadascú adopti la que avui se senti més còmoda. Tanco els ulls. Sento una part de mi que sempre arrela al subsol. I des d'aquesta sensació noto que la base és més estable des d'on verticalitzo millor el tronc, alineant la columna, basculant la pelvis, espatlles baixes, els omoplats es busquen darrere l'esquena, barbeta retrotreta, fins sentir la corona ben bé a sobre del periner, moment en què adoptem Tximudra. Mirada agna, profunditat. Una profunditat conscient, a caixa, una profunditat que ens envolta i on la nostra columna és eix vertebrador. I des d'aquí cantarem 3 oms. Inspirem per cantar. Observem la postura. Ens sentim còmodes o ens dol i ens molesta d'alguna manera? Si sentim algun tipus d'inquietud corporal, ara és el moment de rectificar la postura, perquè sabem que el següent pas torna a ser entrar en consciència respiratòria. Un cos tranquil tranquil·litza la ment. Una ment tranquil·la permet la focalitat silent cap a cada inspiració, cap a cada exhalació. Hem de lliurar la respiració de mentalitat, d'ingerència mental. Lliurem, doncs, la nostra respiració. A poc,
l'anem espontaneïtzant. A l'acabar la següent exhalació, relaxem l'abdomen, iniciant respiracions ara cada vegada més amples i més plenes. Si volem ordenar d'alguna manera cada inspiració i cada exhalació sense entrar en molta mentalitat, fem-ho. I si no, senzillament ho permetem des del silenci de la pròpia observació. Sabent que cada inspiració és l'absorció del propòsit que haguem decretat per la sessió d'avui. Que cada exhalació ens lliura d'allò que ens estanca
obstaculitzant el nostre propi anhel. Inspiro sentint, vivint el meu anhel i exhalo expulsant tots els inconvenients residuals que autogenerem per boicotejar-nos. I no cal que hi posem nom. Com a mínim, els nostres propis inconvenients. N'hi ha molts que resideixen en capes inconscients, com anomenem allò que no podem expressar, i per tant és també l'intent d'expulsió, de neteja. Inspirant, ens omplim de la llum que som, exhalant, eliminem aquelles capes que ens opaquen. A través de la respiració, però no com un fet mental, sinó essencial. Sento el meu propòsit, el meu intent. Sento la neteja de cada exhalació.
En acabar la següent exhalació, deixarem l'exercici, obrirem els ulls, desfarem el mudra de les mans, desplegarem les cames atenent els genolls, cuidant-los. Anirem a estirar-nos de nou panxa en l'aire, però primer ho farem nosaltres, ho explico i després us ho diu, sí? Farem un exercici de súnia. Súnia és un buidat absolut d'aire. És entrar en aquesta capa vàcua. I per tant, des d'aquell silenci que s'instal·la des d'aquesta gran exhalació, la neteja d'allò que volem que el nostre límit no ens torni a presentar, encara serà més intens. Partim de Savasana, amb els braços al costat del cos, i farem una respiració completa, abdomen pulmonar, zona clavicular, retenim. Aixequem la cama flexionant el genoll i el braç del genoll corresponent l'agafarà per davant, no creuadament, i després l'altre a sobre de la mà primera. Moment d'exhalar. A mesura que exhalem, aixequem el cap, la part alta de l'espatlla, acostant el front al genoll. I trallem tot l'aire, absolutament tot. Podríem estar minuts traient aire. Quan sembla que s'hagi acabat tota l'exhalació, sostinc, retenció buida, i sento com a poc aquella buidor sembla que estigui a punt de col·lapsar abans de morir. Sí? Quan sento les trompetes dels àngels sense anar cap al cel, aleshores quan estic a punt de col·lapsar respiratoriament, em deixaré anar i agafaré aire per on pugui, pel nas, per la boca, si pogués pels poros l'agafaria, sí? I aleshores canviarem de cama. Així doncs, ens tornarem a estirar, recordant que entre cama i cama, alternativament, tindrem un temps de descans on el batec cardíac, la respiració es calmaran. I aleshores sí, aleshores torna a omplir el cos d'aire, abdomen, pulmons. Quan estigui ple d'aire faré una retenció que ens servirà per aixecar l'altra cama, el seu braç agafa per davant el genoll, l'altra mà entrellaça els dits i aleshores, quan vingui el moment d'exhalar, aixecaré el cap, l'esquena, i començaré a treure tot l'aire, absolutament tot. Podria estar estona i estona, traient. Quan sembla que ja no queda ni un bri ni una gota d'aire dintre, sostinc i sento com estic allà sense aire. Sembla que em canviïn fins i tot el color dels llavis, que es tornen blaus, i al moment que sento que estic a punt de morir, pum, em deixo anar. Què és el que em mostra que estic fent bé l'exercici? Al moment de deixar-me anar. Quan em deixo anar no hi ha retenció, els braços, el cap cauen cap al terra obertament, la cama s'estira cap endavant, però no ho faig lentament. Si ho faig lentament és que encara em queda temps per trobar aquest límit de col·lapse respiratori. I per tant haig de sostenir tot el que pugui per poder alliberar la gran inspiració que ve després. Això és un gran exercici de neteja, en molts sentits. Primer de tot, quan em deixo anar i agafo tant aire, el primer que sento és una satisfacció molt animal, molt atàvica. No? Estic dissenyat per sobreviure. I en el moment que sento que estic a punt de col·lapsar respiratoriament, la gran entrada d'aire em satisfà des de lo més profund.
També tenir en compte que en aquest moment que em desfaig caient és una biòpsia. Si en aquell instant pogués parar, me n'adonaria que no tinc identitat, que no em dic Jordi, que no tinc una història personal, que no tinc expectatives futures, només aquest instant present, lliure de mi mateix, on agafo aire. Quan buido, estic buidant tot allò que em limita i és residual. I amb aquesta gran inspiració agafo vida, però quin tipus de vida? El meu propòsit. Allò que vull plasmar en aquest món a través de mi mateix. I així, alternament, anirem fent una cama i l'altra. Ho farem un últim cop i ara sí que ens esmerçarem per trobar, primer de tot, la màxima capacitat d'inspiració. Una retenció plena, convenient, per muntar la primera fase del que després serà l'exhalació. Una exhalació que buscarà buidar completament el cos d'aire, tant temps com calgui. I quan me n'adono que estic absolutament buit d'aire, aleshores sostinc aquesta vacuïtat tant temps com pugui. Per poder desfer sense retencions, sentint la satisfacció de la gran inspiració que conclou l'exercici. El cos es tranquil·litza. La respiració, el batec cardíac es calma. La ment brilla des de la claredat guanyada. Podem sentir també una intensitat energètica renovada. I a mesura que ens anem sentint calmats, estables, aleshores un parell d'inspiracions ens animen per anar a parar
dempeus. Ens col·loquem dempeus. Un moment que aviam si així veiem millor a l'Anna. Ok. Primer ho faig jo i després us ho guio. Sí, el que farem serà, partirem de la postura del Frankenstein, d'acord? Inspiració pulmonar, exhalació abdominal. Quan inspiro, un braç anirà cap amunt i l'altre cap avall endarrerint-se al màxim. Inspirant, exhalant, tornaré a la posició inicial per canviar. El braç que abans baixava, inspirant ara puja, i al revés, el que pujava baixava, exhalant. Però adoneu-vos que quan jo estic fent això peu plantat, a part de la rotació forçada de la part alta dorsal, també podria ser que hi hagués com una rebrincada dorsal. Per matisar-la, per esmorteir aquesta rebrincada, m'ajudaré alçant els talons. Així doncs, inspirant alço els talons, amb el moviment de braços corresponent, exhalant torno, peu plantat, i seguidament inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro. Sí? Anirem fent. Així doncs, partim d'una posició còmoda, però els peus lleugerament separats, ben plantats, paral·lels, alineats. Entro l'abdomen, inspiració pulmonar, exhalació abdominal, inspirant un braç cap amunt, l'altre cap a baix, alçant els talons. Exhalant, torno a la posició inicial, peu plantats. En un principi, podria ser com l'Anna que ho féssim lentament, fins trobar aquest sentit harmoniós entre respiració i moviment. Però a poc ho anirem fent d'una forma més dinàmica, perquè ja sabem el camí, ja sabem què ens està demanant aquest exercici. I aquest moviment que a vegades s'entretalla a la posició Frankenstein, finalment és de passada. Els braços estan alineats, paral·lels, però un instant allà on es troben en el seu recorregut, ascendent o descendent, i alternativament. I li vaig donant com marxeta. Inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo. I trobo quina és la seqüència que s'adapta millor a aquest moment present, amb mi mateix. Inspirant m'elevo, exhalant arrelo. Inspirant, pur intent, exhalant drenatge. Un parell de vegades més i aprofitem una exhalació per aquietar. Descanxoto tensions, obro les cames, que això sempre em donarà una miqueta més de base, fins i tot els peus poden obrir-se una miqueta cap a l'exterior. Creuo els braços davant a la zona ventral. Tanco els ulls i aquieto.
a la que em sento més en pau a nivell corporal, aleshores determino com tinc la zona alta dorsal. Sento tot l'àmbit dels braços, havent fet aquesta petita rotació. Si és així, senzillament plego una miqueta cap endavant, els braços poden caure, i sobretot sento el pes del cap amb el coll relaxat, dels braços que activen les espatlles cap a baix, i això acaba estirant també més que les lumbars, en aquest cas, també la zona alta dorsal. Sento el pes de la part alta del cos, braços, cap, com ajuda també a estirar la part alta dorsal, que també ha rebut tot l'impacte de l'exercici. El pes hauria d'estar als talons i els genolls, si volem, una mica flexionats. Puc portar l'aire cap a la banda de l'esquena que més pugui sentir algun tipus d'afecció, i quan em senti satisfet, sé que per desfer m'agafaré les cames i des de la presa manual la força dels braços ajudaran el tronc a incorporar-se mentre el cap queda sempre penjant, fins i tot quan estem completament drets. Una última inspiració, barbet amunt, i xuto tensions. Ok, partiré ara dels tenir els peus junts, els talons alineats. Si els vull tenir separats un parell de dits, ja està bé. Si sento que tinc poc equilibri sense que els talons es moguin, puc obrir una mica la punta dels peus, els dits cap a l'exterior, i els braços sempre cauran. Ara farem una lateralització. I per tant, també tenir en compte que per protegir-nos, abdomen sempre retrotret, i per tant inspiració pulmonar, exhalació abdominal, i en algun cas fins i tot glutis tensos, segons com ens sentim lumbarment, d'acord? Així doncs, quan inspirem, senzillament deixem caure el tronc cap a una banda lentament, exhalant quietud, inspirant des del pulmó tancat. En el seu cas necessita 2 respiracions, està bé, tantes inspiracions fins a arribar al nostre límit. Des del nostre límit, la següent inspiració pel pulmó tancat ens permet remuntar la postura, la figura, i anar a parar cap a l'altre cantó de lateralització. I així alternament, un cantó i l'altre. Sí? El cap poder vol penjar cap a un cantó, barbeta retrotreta, i això farà que les cervicals també tinguin una miqueta més de sentit. Sí? Perquè quan jo estic lateralitzant, haig d'impedir lateralitzar inclinat cap endavant ni cap endarrere, ni que les caderes es moguin de la seva posició inicial. Inspirant, exhalant quietud, inspirant vaig a parar a l'altre cantó, exhalant quietud. I també puc fer el que ha fet l'Anna abans. Potser vull seguir augmentant el grau de lateralitat cap al cantó que em correspon, i per tant poder necessitaré un parell de respiracions o 3.
però tampoc ens quedem molt quietament en un cantó, sinó que ho fem d'una forma dinàmica i alterna, veient que a poc ja anirem guanyant graus de lateralització. No és una lateralització molt exagerada, perquè aquest dinamisme procurem tenir més cura, si no anem a buscar el màxim límit que el nostre cos ens permet ara. Entenent que quan caic cap a una banda, aquesta banda tanca el seu pulmó i estic agafant més aire per l'altra, pel que s'està obrint. Banda dreta, masculinitat. Banda esquerra, feminitat. Vol dir que quan estic obrint la banda femenina, que és la sensible, és la conscient, és la que m'està lligant amb el meu propòsit. Però quan estic obrint la banda no ho diré, la banda masculina, la banda dreta, és la força de mecanitzar el que el propòsit femení m'ha marcat. I exhalant exactament igual. Quan exhalo estic expulsant tots els meus despropòsits, per exemple, obsessius de la banda dreta o sentimental, emocionalment exagerats de la banda femenina. Inspirar amb propòsit i exhalar aquella depuració necessària per obtenir els objectius que avui ens han marcat. Per acabar l'exercici ens ordenem d'alguna manera. Per exemple, l'Anna ha començat lateralitzant-se tancant la banda esquerra. Doncs quan torni a arribar a la banda esquerra, un últim cicle. Arribo a la banda esquerra, inspirant vaig a la dreta i amb la següent inspiració al centre. Aprofito l'arribada al centre per estirar una mica la columna i exhalant, estovo, mobilitzo el coll, les espatlles, les caderes, les lumbars, xuto tensions, peus paral·lels, xuto tensions, i aleshores puc tornar a obrir les cames i tornar-me a penjar cap endavant. Com que aquest exercici sobretot s'ha marcat des de la part baixa lumbar, en un principi respiracions abdominals per satisfer la banda baixa de l'esquena, la zona renal. I de nou, quan sentim les lumbars satisfetes, fem pujar l'aire pulmons amunt i finalment agafem les cames i des de la força dels braços ens escalem. Una última inspiració, barbeta amunt. Flexionem, xutem tensions de cames i tornarem a parar ara amb els peus lleugerament separats, talons alineats. Torno a bascular la pelvis, equilibrar pesos en cames, inspiració pulmonar, exhalació abdominal, inspirant braços en creu, a l'altura de les espatlles, i exhalant, baixo els colzes com si volguessin encastar-se a la ronyonada. Inspirant pulmonarment i quan ve l'exhalació començaré a inclinar-me cap endavant. Inspirant quietud, exhalant baixo una mica més i a poc vaig a buscar aquesta situació on el cos quedarà a 90 graus respecte les cames.
El cap no cau, barbeta retrotreta, sentint que estiro linealment les cervicals respecte a la resta de la columna. Sento la força dels colzes i això també ajuda a tenir el pit més obert. Inspiració pulmonar, exhalació abdominal. El cap no cau, barbeta retrotreta. I exhalant 90 graus. I em quedo aquí. I en aquesta posició sento que la inspiració tiba la columna cap endavant i l'exhalació sosté. Tirar la columna endavant no és que pesi més el cap que el cul i per tant que perdi l'equilibri. D'acord? Inspirant, exhalant. Dues respiracions més. I quan vingui la tercera inspiració, és la força que em permet a poquet tirar cap amunt. La cadera una miqueta endavant com per ajudar. La força exhalant, quietud, inspirant. Vaig a parar dalt de tot, estiro la columna exhalant. Uau. Relaxo i de nou torno a penjar-me com un ratpenat. Aquieto l'esforç anterior, el treball fet. I des d'aquesta quietud, des d'aquesta pau, aleshores observo. Esquena. Hi ha algun lloc de la meva esquena que demani una atenció especial? Sé que recondueixo la meva mirada interna, la meva respiració prànica cap allà, facilitant els processos de recuperació. Que puc sentir, jo què sé, l'esforç dels bíceps, d'haver estat allà marcant els braços. Respiro els braços. Les cames pel que sigui, respiro les cames. Tot allò que mostri algun grau de disconformitat és l'atenció demanada. I la meva respiració, la meva mirada interna, és la resposta adient. I quan ens sentim satisfets, i això és molt personal, de cadascú, sabem que per desfer la posició, des de la presa manual, la força dels braços, ajudem la verticalitat del tronc, una última inspiració barbeta. Xutem tensions i anirem a parar de genolls al terra. Ho faràs lateralment perquè et vegin millor. Vaig a seure a sobre dels talons i col·locaré els braços darrere pel mig de les mans. Exacte. I aquí torna a ser el mateix. Torno a entrar a l'abdomen, inspiració pulmonar, exhalació abdominal i amb una inspiració començo a elevar la cadera. Els omoplats es busquen darrere de l'esquena. La cadera lo més adelantada possible. Inspiració pulmonar, exhalació abdominal. Sento que és, a part de la complicació que podria ser de sostenir-me des de tantíssima tensió, la tensió que haig de tenir també per facilitar les lumbars. Sí? Haig de sostenir el màxim possible. Si en el teu cas en tens prou, estàs encaixant. En els altres, sostenim tot el que puguem. La barbeta retrotreta, el cap no acaba de caure endarrere. I sento que estic obrint el punt cor, que és des d'aquí on estic expressant aquesta inspiració, on recullo la meva força, la meva voluntat, el meu propòsit, el meu intent, i és des de l'exhalació, des de la força abdominal,
des d'on estic expulsant tot allò residual, els inconvenients, els entrebancs, els límits que no em permeten manifestar el meu anhel. Sí, sostindrem tant com podrem sense passar el nostre límit i quan vulguem desfer, exhalant, vaig a col·locar el cul a sobre dels talons, com si escalés, com si caminés amb les mans cap endavant, ajudaré a poquet el tronc també a verticalitzar-se i després m'abocaré cap endavant amb sa sang que sana. Si el front no arriba al terra, un puny o dos, o un palmell o un coixí, però el front al terra. I això assegura la relaxació del coll, no cal que el coll pateixi. I des d'aquesta posició, una respiració completa. La zona abdominal primer, satisfent la ronyonada, i a mesura que l'aire puja pulmons amunt fins a la zona alta clavicular, sento que també tota la banda alta toràcica es satisfà, la zona de l'esternó, fins i tot la zona clavicular, les espatlles, els braços, els canells que han estat sostenint també amb força la posició. El coll, la gola relaxada. I sento que és una posició de postració. Que aquest encaix és com una llavor. I en mi mateix resguardo tota la potencialitat. La postració és la força màxima, és aquell grau d'humilitat, la postració de reconeixement a què? Aquí, a mi mateix i al meu propi anhel. Un anhel que és la potencialitat que vol esclatar, que vol germinar, que vol vegetar, que vol florir, que vol fruitar, que vol deixar llavor per aquest món que co-creem. I quan ens tornem a sentir satisfets, aleshores tornem a programar-nos. Un parell de respiracions més i amb la segona exhalació, per exemple, les mans ja ajudaran a alçar el tronc, situant-se a sota de les espatlles, vaig a parar en posició asseguda sobre els talons i allibero els genolls. Forma quadrúpeda, clavo la punteta dels dits, talons alts, llisco una cama endarrere, llisco l'altra, i vaig a parar amb Savasana. Farem una inversió, vale? Primer de tot, quan anem a fer una inversió a sobre del coll, haurem de tenir molta atenció a les cervicals i, per tant, col·locar ben bé el cap al terra amb la barbeta retrotreta perquè les cervicals s'apropin al màxim al terra de la manera més estirada possible. Sí? Ok. Ara flexionaré els genolls plantant els peus. Torno a recol·locar l'esquena perquè les lumbars s'han arrapat bé al terra i, si convé, al cap, amb l'ajut dels braços a les mans fins i tot. Ok? Ara que em sento bé estirat l'esquena, aleshores aixeco els peus acostant els
les cuixes al tronc, els palmells de les mans contra el terra. Sí? I el que faré serà, quan vingui una exhalació, faré força amb les mans cap endavant, bascularé la pelvis i del tiró vèrtebra a vèrtebra aniré aixecant la part baixa de l'esquena, mitja, alta, fins que els genolls estiguin a prop de la zona frontal. Sí? Em sembla que tothom ho pot fer, ho han fet diverses vegades. Sí? Ok, les mans agafaran la ronyonada. I això ens estabilitzarà, sí? Molt bé. D'acord. Ara el que faré serà estirar la cama dreta cap a la vertical. Col·locaré el genoll esquerre el més a prop possible o contactant amb la zona frontal. I la cama dreta ara descansarà a sobre del peu esquerre. El genoll dret busca. Exacte. Ok? Sí? Molt bé. Pel que estic veient... Bueno, el Jaume no el veig, no passa res, Jaume, la Lluqui no la veig perquè l'habitació està molt fosca, no passa res. I a la Sandra està com en un cantó, però no passa res, sentim-nos estables. I quan vulguem, el mateix però amb l'altra cama. Canvio. Ara és el genoll dret, a la zona frontal, i l'esquerra, la que subjecta a sobre de la planta del peu. Ok. Els genolls amortiguen la nostra estada. Vol dir que qualsevol afecció dels genolls és alguna cosa que jo no sé d'alguna manera, els àmbits de la meva pròpia vida, allò, els meus límits que no em permeten assolir el meu anhel, d'alguna manera és el que em permet adaptar-me. Però també estan contactant amb la banda com sàvia, la de l'enteniment, la de la visió, tercer ull, acne, profunditat en cada genoll. Quan vulgui desfer, lliureu la cama esquerra, el genoll esquerre al costat del dret. Ara, un palmell de la mà al terra. I haig de sostenir la postura sense l'ajut dels braços, l'altra mà al terra. I vèrtebra a vèrtebra, des de la força de tot el meu cos, sense que s'alci el coll, ni el cap, ni les espatlles, aniré col·locant l'esquena al terra. Quan arribo a la zona lumbar haig de bascular una miqueta les lumbars, vull dir la pelvis, perquè les lumbars caiguin una a una, d'una manera flexible, dúctil, no foses planes cada una d'elles, sí? I finalment, a la planta dels peus al terra, llisco les cames cap endavant, separo els braços del tronc, els palmells de les mans, miro que mirin al sostre i descanso. Mirada acne, profunditat, una pissarra de consciència, de llum, de vibració, una vibració que fona el meu propòsit. I no és que m'imagini el meu propòsit en un futur, sinó que el sento ara mateix. El meu propi decret, vivint ja, actualitzat amb mi.
Sabem que hem establert ja aquest link, aquesta activació del nostre propi anhel, que hem anat tombant barreres, netejant obstacles i per tant facilitant aquest ancoratge del nostre propòsit, del nostre decret. Farem unes inspiracions amples que ens animen, que ens espavilen, ens activen, a poc ens mobilitzem. Fins que finalment obrim els ulls i lateralitzant-nos ens incorporarem per despedir la sessió d'avui cantant un sol nom. Ens asseiem d'una manera còmoda, estable, vertical, oberta. Ens fregarem els palmells de les mans, entremig dels dits, dorsos, cantos, canells. Ens diem, ens hem d'activar, pujar temperatura també. I finalment, d'una manera gentil, palmell contra palmell a l'altura del pit, on descansa la mirada interna. Inspirem per cantar. Si ho sentim, inclinarem el cap com a signe de respecte al nostre mestre intern, que ella ens guiï. I fins a la propera.